Durant segles, monstres i humans havien viscut separats. Fins que un lloc Què és aquest menjar? Ens mossega! És el menú de tast. ho va canviar tot. Que bona! El que has de fer és aixecar la raqueta just quan colpegis per donar un bon efecte a la bola. Visca el meu net! Es mantindrà el llinatge dels Dràcula! Segur que és un vampir? Mira quins cabells! Potser és humà! Ni parlar-ne. Gràcies per cuidar-nos en Dennis durant les vacances. Ja saps com va el videoxat? Sí, amb el mòbil i els botons i tota la morga. A veure, hem d'ensenyar aquest nen a ser un monstre. Tu vet, aquí no hi caps. Em sap greu. Així no podem anar! En Frank ens ensenyarà com espanta la gent. Frankenstein! Ets una passada! Ens podem fer una foto? Sí, i tant. Vinga, fem una selfie. Que fort. Tu, Pet, vas bé aquí fora? No li passarà res. És tu, Pet. Saps qui l'arreglaria de cop el nen? En Blat. Sisplau, no em mati! Un paper de vàter que parla no ho havia vist mai. Estem a punt per començar? Qui està a punt de volar com un vampir? Jo! Ah, no ho vull veure. A volar! Encara no vola. Volarà. És molt alta, la torre. Per això va tan bé. Em fa l'efecte que no volarà. Tornem-hi! Ho sento, Tupet, de debò, que et volíem avisar abans. Arranca! Jo al·lucino.